Tenim un servei, un 323 a l'escola Badruna Navàs, un afectat. Bé, acabut. El nom? Baixi del vehicle, sisplau. Baixi del vehicle. Bones! Nanti che foto! No, estàs bé, Que molt maco! I bon, m'agrada la entrada. Hem tingut de treballar mentre repetia el regal. 2, 3. Molt bé. Nois, on sou? A l'hospital. No hi puc pas estar a l'hospital. No tinc feina aquesta nit. Quina feina